Retransmet Radio América Barcelona. Bona tarda, bon dia, tot el dia, bona nit, bon vespre, a aquest altre punt de trobada d'aquesta setmana, d'aquest dijous. Estem molt emocionats que acabem de reinaugurar la temporada de Qui Som. Estem ara mateix amb la Sandra Viver, de Costa Rica. I doncs avui tornarem a fer una trobada amb l'Armengol Torres Sabater, que ens parlarà de noves tecnologies espacials. Després ja ho veurem, no? I però, com sempre, us volem agrair a tots els que feu possible aquest projecte de Casals en Xarxa, de fer xarxa entre els casals, entre la Catalunya Exterior, de fer sinergies, d'empoderar-nos. I, doncs molt, molt agraïts a tots els que fem això possible. I, doncs, com sempre, també dir-vos que passem aquest programa per les xarxes dels casals de Guayaquil i de Quito, i els dimarts per la Ràdio Amèrica Barcelona, que tanta feina està fent i que tant ens ajuda sempre, no? Bé, doncs començarem, també com ja és tradició, amb l'agenda dels casals d'aquestes setmanes. Bona tarda a tothom. Endavant, Neus Toset. Ah, listo. Déjame ver por qué me han inhabilitado. ¡Oh! La presidenta de Guayaquil. Hola, hola. Un minuto. Els polítics que van estar a la presó sí que van ser inhabilitats, però... Un segon, sisplau. Soc presidenta de Guayaquil. Hola. No pot ser. A tothom. Hola, Nives, pots ara? Sí, ara ja. Un minuto. Enseguida. Ok. Bona tarda, bona nit. Avui presentem l'agenda de Casals en Xarxa. La setmana passada vam tenir el Casal Catalunya Paranà amb llengua petita totes les setmanes. També per joves i adults, els cursos de català en diversos nivells. Els diferents nivells i grups de llengua catalana continuen cada dissabte en el Casal Català de Guayaquil. En punt de trobada van tenir el Jordi Cabré i Ties. I en arquitectura i arts, el Casal Català de Guayaquil, Isera Zambrano, conversa amb la Sara Bermeo, curadora de la Reserva d'Art Contemporani del MAC. En Catalans d'Arreu, final de temporada, la Rosario Palomino van tenir una xerrada amb la Cecília Carrillo Navarrete i en Jorge Luis Espín García, del Ecuador. El casal dels Països Catalans de la Plata, Argentina, el primer d'una sèrie de 4 jornades respecte del Trencadís, amb la Carolina Carellis. En el nostre futur del casal de Guayaquil i Quito, Gemma Rosas i Cristian Costa van conversar amb la Natàlia Molina, de la Universitat UES de Guayaquil, i Michael Bermeo sobre biodiversitat sostenible. El Casal Català de Guayaquil va presentar el curtmetratge Nada, del director català Joan Maura, seguit de la pel·lícula dels països convidats França, Polònia i el Regne Unit, Cold War. Des del Col·legi de Jalisco va llançar el segon diccionari de catalans de México. En les zones catalanes que produeix conjuntament Casal Català de Guayaquil i el Casal dels Països Catalans de la Plata, van tenir la biografia 15 de la sèrie de Isis a la Rosa Sensat. Seguim amb aquesta setmana. Aquesta nova setmana Qui Som presenta a Sandra Belver, guanyadora del primer premi en crònica personal del concurs del Dia del Llibre i la Rosa 2020 des de Costa Rica. Va conversar de desembre, la seva crònica. En punt de trobada, el nostre convidat és Armen Hall, Torres Sabater, germà de la Rosita i Dolors, vicepresident de World Space Week Association, amb el tema Noves tecnologies espacials des de Catalunya. En arquitectura i arts, amb la Gisela Zambrano, visitarem el Museu d'Arte Colonial Religioso Naim Isaías, on verem els girs temàtics. L'Associació Americanista de Catalunya en Charles Americanistes, David Pella, conversarà amb Alfonso Rodríguez de la Fundació i Desarrollo de Tenochtitlán. Hasta el siglo XVI, la Asociación Cultural
Catalunya, São Paulo presenta el 18 de juliol converses en català amb el Joel Joan. La carrera de llengües de la Pontifícia Universitat Catòlica d'Equador amb Cercs Casals de Quito i Guayaquil presentem diàlogos per a mañana amb Clau Lara, embaixador i escriptor. Una xerrada de segon missió geodèsica francesa a l'Equador. Cinema al Casal del Casal de Guayaquil presenta el curtmetratge Ara Crema de la directora catalana Núria Gascón Bartomeu i la pel·lícula Nuestras Madres dels països convidats Bèlgica, França i Guatemala. També des del Casal Català de Guayaquil el dimecres 21, la nostra fi de temporada amb les dones catalanes, tindrem a Nieves i Cíntia presentant a la Salut Borràs. Más endavant, el Casal dels Països Catalans de la Plata continuarà amb el seu taller de trencadís amb la Carolina Cadellis, 24 de juliol i en agost 18. El 31 de juliol, el 9è concurs del Dia del Llibre i la Rosa que organitza el Casal de Quito té la data d'entrega dels treballs. El Casal Català de Guayaquil, amb els seus alumnes de català del Casal, veurà una pel·lícula catalana, La Xirigú, seguit d'un fòrum en català també. Al setembre i octubre, el Casal dels Països Catalans de la Plata amb l'Antoni Gaudí Argentina i amb la col·laboració de Casals en Xarxa presentem el volum 1 de Disrupcions, seminaris sobre els catalans Gaudí, Puig i Cadafalch, Pujol, Domènech i Montaner, Dalí, Miró, Rossinyol i Casas. L'Associació Americanista de Catalunya el 13 d'octubre presentarà avinenses i desavinenses entre Barcelona i Amèrica. Els pot trobar a casalsenxarxa.cat perquè publiquem els teus presencials o virtuals, comparteix el teu cartel al correu electrònic agenda@casalsenxarxa.cat. Fins i junts que ve. Moltes gràcies a tothom. Moltíssimes gràcies, Nieves, Neus, presidenta del Casal de Guayaquil. En aquesta agenda us hi afegirem una exclusiva, o sigui, us donarem una exclusiva. Doncs aquest dimarts tenim previst de tenir a Quim Forn, nosaltres. Fou conseller d'Interior i pres polític durant 3 anys i mig. Estarà amb nosaltres aquest dimarts. I bé, ja sabeu que Quim Forn, no sé si ho sabeu, és de mare, era de mare perquè se li va morir la mare mentre encara era a la presó, de mare equatoriana i és soci d'honor dels nostres casals d'Equador. Llavors, aquest dimarts farem un especial amb ell. I això ho hem pogut confirmar ara en les darreres hores. I res més, del concurs literari en català, que ara acabem de fer el vídeo i l'entrevista i la conversa amb la Sandra Vivé de Costa Rica, doncs els organitzadors són tant els casals d'Equador com a RAP, com no hem canviat la llengua, la campanya de la Rosario Palomino, americanistes de Catalunya. Bé, doncs, si ens entra tenir només, passem a la presentació de l'Esmengol Torres Sabater, que ens acaba de dir la Neves, que és germà de la Rosita. Ah, molt bé, Santiago. Sí. Ja tenies el cartell. Sí, sí, no lo alcancé a entregar a Nieves, así que me disculpen. Ahí está el uno, es el del Kim Ford, que tenemos para el martes. Y el otro, que tampoco alcancé a compartirlo, es este, que es el Luc Carullà. Ah, molt important. Sí. Y seguido de eso tenemos el jueves una película, Maragall y la Luna, del documental, donde tendremos como invitados a Ernest Maragall, está mal escrito, me disculpan de nuevo, Javier Atanás y Joaquín Nadal. Así que tenemos una semana hiperactiva. Sí, molt forta la setmana que ve. Has posat dijous, de tantes... Has posat els dijous amb el dilluns, però serà dijous. El proper dijous. O sigui, la setmana que ve haurem de menjar molta xocolata i estar amb molta energia, perquè serà forta. Bé, doncs, presentem l'Esmengol Torres Sabater, germà de la Rosita Torres Sabater, això és molt important aquí, a la Catalunya exterior. I, bé, presentaré, és un
el brief és, no està en brief, no està en breu, però bé, doncs ja em diràs, ho corregiràs. És màster en comunicacions interactives per la Universitat Autònoma de Barcelona, la UB, formació en Space Systems Engineering per la NASA, Sailor Foundation, i en telecomunicacions per la UNLP. Actualment és professor associat al MSC in IT Strategic Management de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona i al Centre Formador Cibernarium de Barcelona. No sé si està del tot actualitzat. També és responsable de relacions corporatives de Barcelona Digital Centre Tecnològic, BD Digital, i en l'àmbit de l'espai és promotor de la comunitat New Space a Catalunya i és vicepresident de la World Space Week, Setmana Mundial de l'Espai, esdeveniment internacional creat per Nacions Unides per a la promoció dels beneficis de les ciències de l'espai per la humanitat. Com a consultor s'ha especialitzat en capacitació i divulgació de les TIC i de les tecnologies espacials, l'assessorament en innovació tecnològica i com a expert avaluador de projectes d'IMSD, d'investigació i recerca, per diversos organismes. Durant els Jocs Olímpics de Barcelona, de 92, va tenir al seu càrrec la gestió de sistemes tecnològics pel Comitè Olímpic i com a emprenedor ha creat diverses startups a l'estat espanyol i Argentina, on als anys 80 va fundar i va dirigir l'editorial Líder de Computació Personal. Com a inventor, ha contribuït en diverses patents de sistemes informàtics i d'aplicacions a sistemes intel·ligents de transport i Smart City. Molt benvingut, Armand Gol, aquí a casa teva. Moltes gràcies, Cristian. Gràcies, Santiago, per la invitació. Bona tarda a Amèrica, bona nit a Catalunya. Hola, família de l'Argentina. Què tal? Bueno, pues, si us sembla, us explico una mica aquestes coses de l'espai, perquè estan tenint allà un moviment, diguem, no només al món i, per suposat, també a Catalunya. Aquestes coses de l'espai que fins ara eren només algo que només estava a l'abast de les grans potències com els russos, els americans, i ara pues, ja els xinesos, els indis, els japonesos, bueno, cada cop s'hi va apuntant noves nacions perquè cada cop està arribant pues, més a l'abast de tothom, no? I especialment a tothom, quan dic tothom, és tothom, vull dir, fins i tot a nivell d'estudiants. I tot això, sumat amb el canvi que està havent a la indústria, és el que se li diu la revolució del New Space o la revolució del nou espai, no? Es parla d'una diferència entre l'antic espai o l'espai tradicional que està dominat per les grans empreses i les grans nacions i aquest nou espai que està a l'abast de tots nosaltres. Vull dir, tan senzill com et connectes a internet, et compres les peces d'un satèl·lit a través de la internet, a unes tendes que hi ha online, te'l muntes a casa teva i busques algú que te'l posi a l'espai i el satèl·lit és teu, no? Un micro petitet, petitet. I si tens entre 50 i 300.000 euros o dòlars, pues és un satèl·lit que és teu i només el controles tu. I això era impensable fa uns pocs anys, ara comença a ser una veritat. Així que, si us sembla, us explicaré una mica això. Us he explicat des del punt de vista de Catalunya, perquè Catalunya fa uns mesos que ha anunciat el seu pla estratègic per al nou espai, i és això el que us explicaré. Si et sembla, ja a mi m'agradaria compartir una presentació que tinc. I tant. Ara mateix. I si em deixo de presentar-ho... Bueno, crec que ho veieu, no? Potser ja? Bueno, m'he pres la llicència de fer servir una presentació oficial del Govern de Catalunya, com podeu veure, perquè he pensat que no valia la pena escriure més o menys el mateix i com ells ho expliquen molt bé, pues, em recolzaré amb aquesta presentació, si us sembla bé. Podeu trobar més informació en aquesta adreça que hi ha aquí baix, on s'explica detalladament el que és això de l'estratègia del New Space a Catalunya. Pues, vol dir l'espai pues, que arriba a les nostres mans, no? En el meu cas el tinc aquí a l'esquena, podeu veure que hi ha aquesta imatge de satèl·lit. No sé si reconeixeu que és això, és Barcelona, vist des d'uns 500 quilòmetres d'alçada per un dels satèl·lits de la constel·lació Copèrnicus, que es diu, que són unes imatges que un pot aconseguir de forma totalment gratuïta
perquè el govern europeu ha decidit que aquesta inversió, que és des milers de milions d'euros en diferents satèl·lits que li diuen la xarxa Copernicus, que n'hi ha un 7 o 8 o més d'aquestos, doncs tota aquesta informació que estan recollint cada dia, que donen voltes al voltant de la Terra contínuament, cada 90 minuts donen una volta al món, tots aquests, doncs donen aquesta informació gratis per a tot el món perquè la pugui aprofitar en benefici de la societat, i no només pels europeus, sinó que qualsevol persona els pot agafar aquesta informació. De fet, aquesta està baixada d'internet. Bé, doncs començaré per aquí. I us començo explicant que dintre del govern de la Generalitat actual, pues, hi ha una estratègia no només de l'espai, sinó de tecnologies digitals avançades, en la qual es cobreixen aquestes 4x3, 12 especialitats, com la Internet de les coses, les big data, la ciberseguretat, la impressió 3D, la realitat virtual, la robòtica, la intel·ligència artificial, els drons, el blockchain, el 5G, que ara està tan de moda també, i entre aquestes el New Space, que el teniu aquí baix, no? Llavors, aquesta és una d'aquestes 12 tecnologies estratègiques que el govern català està apostant perquè pensen, i hi ha un convenciment, que són generadores de feina amb alt valor afegit i que tot plegat, pues, això, quan s'escampa els resultats de quan un domini aquestes tecnologies, pues, fa que al final el país, pues, sigui més ric i hi hagi una millor qualitat de vida i tot plegat, no? Pues ens centrarem només avui en el New Space, no? Què és el New Space? Aquí el que esteu veient a la foto aquesta és un picosatèl·lit, un nanosatèl·lit. Li diuen CubeSat perquè és un cubo, és com un cubo d'aquestos de Rubik, que en realitat és 10 centímetres per 10 centímetres per 10, no? I ara la novetat, que potser molta gent no ho sap, que aquest disseny bàsic que li diuen CubeSat, satèl·lit cúbic, va estar ideat per un català, el Suari, que és un professor a Caltech, a Califòrnia, i pues, aquest professor allí, un moment, i ell i el seu company van pensar que necessitaven definir un disseny de satèl·lit miniatura més que res amb finalitats didàctiques. Van dir, pues, mira, fer un disseny, no? Llavors ho van definir de dalt a baix, a tots els components com havia de ser, i mira, pues, això ha tingut la sort que s'ha anat escampant i s'ha convertit al final en un estàndard internacional. Un estàndard internacional dels CubeSats, pues, originalment ha estat dissenyat per un català al Suari. Així que, bueno, com un antecedent, i això és de l'any 2000, més o menys, perquè sapigueu, no? I és, diguem, pues, la punta de llança d'aquest concepte del New Space. I no només amb els microsatèl·lits, perquè també el New Space vol dir més coses, vol dir poder fer coses amb les imatges també que ens entreguen aquests satèl·lits grans, com aquesta imatge que tinc aquí a l'esquena que us explicava, no? Llavors, quina és la diferència, o una de les diferències entre el nou espai i el old space, no? Pues que ara amb aquests petits satèl·lits, pues, costen menys d'un milió d'euros, fins i tot es poden construir per 50.000 euros només. Tenen un cicle curt de construcció que en 8 mesos en pots tenir un acabat, des del disseny fins que el tens llest per posar-lo en òrbita, i tenen una vida útil petiteta. Però a qui li importa quan, en comptes de costar potser 500 milions d'euros, com costa un satèl·lit gran d'aquestes que veus a l'altra banda, aquestos potser valen menys d'un milió, no? Pues que durin 2 o 4 anys, total, després els renoves, i a més, com la tecnologia va tan ràpid, pues d'aquí 2 o 4 anys ja voldries fer-ne un altre model, no? I no com els altres, que duren 15 anys, que t'has d'esperar 15 anys o 10 anys per poder llançar el següent, i 10 anys és molt de temps per renovar tecnologia, però encara no el pots treure del cel perquè encara està viu i funcional, no? Llavors, són dos cicles diferents que van a la seva velocitat i tenen els seus models de negoci particulars, no? Però ens centrarem en aquest de l'esquerra, que és el New Space. En aquest gràfic que veieu aquí es veu com es dispara la quantitat de satèl·lits que es van llançant cada any, no? Des d'abans del 98, que es veu aquí baix, fins al 2010 i tal, pues era el típic, es feien 10, 20, 30 llançaments de coets a l'any, no? I ara ja s'estan fent vora 1.000, no? És increïble, cada setmana se'n llancen 2, 3, 4, 5 coets, i que a vegades hi ha alguns a dintre que en porten 60 o 80 o 100 i pico d'aquests petits satèl·lits a dins, i es llancen en un moment. Jo crec que potser heu vist
fa algunes setmanes, uns mesos, que és una llista de llumetes que sembla un rosari de llums que van passant sobre la Terra. I mira, allà van els satèl·lits de l'Elon Musk, no? Que són els que transmetran internet per l'espai, de manera que si no tenim internet al mig de la selva o al mig del desert, només cal que tinguem una anteneta d'aquestos del senyor Elon Musk que apunten cap al cel, i per $100 al mes tindrem accés a internet gràcies a aquests satèl·lits que ens donen. És com si fos una wifi, però des del cel, no? Bueno, això es dispara i tant es dispara tant de que ja hi ha gent que s'està ocupant de com posar una mica d'ordre en això, no? Aviat s'hauran de posar una mena de semàfors o pot donar-se allò que diuen les escombraries espacials, no? Que comencin a xocar els satèl·lits entre si. Encara estem lluny de que comenci a passar això, es quedeu tranquils, que no plouran tots els satèl·lits, però és algo que pot arribar a passar si seguim amb aquesta velocitat, no? Llavors, per què hi ha coses allà dalt al cel? No és que sigui un entreteniment de quatre sonats, no? Sinó perquè els satèl·lits ens donen moltes utilitats, sobretot en aquest... Ara està de moda fer servir el que li diuen els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides, no? En el qual s'ha desplegat uns 17 capítols en el qual diuen, senyors, ens hem posat d'acord que aquestes 17 coses són prioritàries perquè la humanitat sigui sostenible en el futur, no? I sobretot de cara a l'agenda del 2030. I en molts d'aquestos, aquí hi ha una selecció, doncs trobem que els satèl·lits estan donant un servei, no? El tema de reduir la fam en el món, el tema de l'aigua i el sanejament i la salut, l'energia assequible, bueno, l'acció del clima, la vida submarina, totes aquestes coses que llegiu aquí, totes tenen una aplicació en la qual els satèl·lits, que ens miren des de dalt, estan donant una contribució i contínuament baixen tonelades de dades en forma d'imatges, i no solament d'imatges, sinó que des de dalt es detecten moltes coses i que els científics aquí baix les processen i treuen informació i es poden detectar plagues, es poden detectar fins i tot la població que s'ha d'anar a vacunar a l'Àfrica perquè es mouen molt, perquè són nòmads o seminòmads, doncs com des de terra no es poden controlar, doncs es vigilen des de l'espai, etc. Hi ha moltíssimes aplicacions, com veieu, doncs són molt variades i molt variopintes. Què vol dir això? Perquè moltes vegades la gent pregunta, és que això de l'espai vol dir que només he de ser astronauta, he d'aspirar a ser astronauta per dedicar-me a l'espai? No, és el que menys has de pensar, perquè ara mateix acaben de fer una convocatòria per astronautes i només hi havia 4 places i s'han presentat més de 20.000 persones per astronautes europeus. Vull dir, està molt bé somiar que ser astronauta en el futur. Jo, de fet, ho somiava com l'any 69, vaig veure com el primer home trepitjava la Lluna, però això que esteu veient aquí és feina per milers i milers i milers de persones, eh? I no solament enginyers, també hi ha feina per economistes, per metges, per psicòlegs, per tot tipus de professions que hi ha a la Terra, hi ha feina dintre del món de l'espai. Aquesta és la bona notícia. I si us agrada això de l'espai, no fa falta que sigueu astrònoms, ni astrofísic, ni carrera d'astronauta. És suficient que tinguéssiu una bona carrera i només una aspiració de treballar dintre del que és aquest negoci de l'espai, no? Bueno, pues, si això tira endavant, bueno, aquí hi ha una altra visió que explica el govern de la Generalitat que per què se li dona aquesta visió de que és un impuls a una nova indústria, no? Perquè és una tecnologia de baix cost i que, a més, és facilitadora d'altres tecnologies com la tecnologia 5G de la telefonia cel·lular que ara està començant a desplegar-se, perquè és una bona plataforma per trobar aplicacions científiques, perquè aporta innovació i obre noves oportunitats de nous negocis que fins ara no existien i perquè també integra altres tecnologies, no? És com el que ajuda a enllaçar, doncs, la robòtica, la intel·ligència artificial, etcètera, etcètera, tot gràcies a l'espai que funciona com una mica de dinamitzador, no? I, bueno, podríeu dir la pregunta, i això per què serveix? Mireu, aquí hi ha una llista de 12 coses, però podria ser més àmplia, no? Coses més concretes, no? Pots fer anàlisis geogràfics i meteorològics, segurament vosaltres ho feu servir quasi sense donar-se compte, no? Monitoritzar la terra, el mar, els gels, els glaciars, tot això es detecta, no només es veu, sinó que es mesura, es pot mesurar el gruix de les capes de gel i veure quina diferència, com s'està perdent perquè es van desfent pel tema del canvi climàtic. No és només mirar, sinó que és com si poséssim un metro i poguéssim fer mesures. Agricultura, aqüicultura, per suposat també en temes d'emergències. Quan cada cop que hi ha un desastre natural o humà, de seguida es posen d'acord tots els titulars dels amos dels satèl·lits per concentrar la visió del que està passant allà, ja sigui un mega incendi, sigui un terratrèmol, per poder portar
les ajudes de seguida, no? Per suposat, també la investigació, la mobilitat dels cotxes de les persones, medi ambient, bueno, seria una cosa de manera que els boscos fins i tot es pot, ja no només comptar quants arbres hi ha en un bosc, sinó que es pot mesurar la quantitat de CO2 que es recanvia i es canvia en oxigen en un determinat bosc, no? Es pot saber si un bosc està infestat per malalties, si està patint que li falta aigua. Vull dir, moltíssimes coses que des de dalt es veuen i es mesuren, no només es veuen, no? Les ciutats intel·ligents també, no? Bueno, les aplicacions són múltiples i és aquí on tothom, nosaltres, enginyers i persones de negocis, podem descobrir que hi ha un negoci per fer a partir d'aquesta informació que ens cau del cel com si fos un manà, d'alguna manera. Què més? Bueno, quins són? Ja començant a posar un foc a Catalunya. Catalunya pues, ha pensat que tot això són unes oportunitats, però se li ha donat prioritat a dues coses. Una que és la cobertura de IoT, que vol dir Internet de les coses, que en realitat són els microsensors que aviat en tindrem per tot arreu a la Terra, però aquests sensors s'ha de poder llegir-los, s'ha de poder escoltar-los, la informació que donen, no? L'altura d'un riu, la temperatura en un glaciar, un òmnibus que s'està movent, els taxis que porten també una sobre, bueno, tot pot tenir un xip a sobre que es comunica en algo. Pues aquest algo pues pot ser, avantajosament, uns satèl·lits, no un, sinó una constel·lació de satèl·lits petitets, d'aquests que són tan barats, que contínuament ens estan passant per sobre dels nostres caps. Llavors, aquesta és una estratègia que el govern de Catalunya està apostant. Ja s'ha creat el concurs per fer el primer d'aquests microsatèl·lits d'IoT. Ho ha guanyat i ho ha fet una empresa catalana i està volant i està en fase de proves i ja s'ha vist que funciona molt bé. I aviat pues, llançaran la resta, que seran germans d'aquest minisatèl·lit que ja està volant. Això servirà, com dic, per controlar les puja i baixes dels caudals dels rius a Catalunya, sempre pensant per donar servei aquí. Fins i tot fins les vaques se'n podran portar en un collaret i saber cada vaca per on va i tenir-la controlada d'aquesta manera perquè vagi a menjar pues, l'herba on estigui millor, no? Pues aquesta és una de les estratègies que es vol enfocar. I l'altra és la monitorització i visualització del territori de Catalunya, també fent servir aquests microsatèl·lits, i dels quals també s'ha creat el concurs. També l'ha guanyat una empresa que no és catalana, és anglesa, però feta per catalans. I gent també de les Illes Balears, que el que passa que han obert les oficines allà a Anglaterra. I bueno, aquests ho estan construint i aviat, crec que l'any que ve, al març, ja estiran funcionant a dalt de nosaltres donant serveis a Catalunya i també a altres regions, perquè aquests satèl·lits es compren tot el món, no? Bueno, on està el valor d'aquest nou espai? Pues aquest valor comença on es descobreixen les coses, no? Que és els centres de recerca, no? Les universitats, que aquí en tenim un munt i que ja fa temps que s'estan dedicant en coses a l'espai, com la Universitat Politècnica de Catalunya, per exemple, no? Després venen els fabricants d'aquestes plataformes de satèl·lits, que ja avui en dia només necessites potser 4, 5, 8 o 10 enginyers, no és una cosa tan complicada com fan a la NASA i fan els russos, eh? Després venen els fabricants del contingut, perquè el satèl·lit funciona com un autobús, també. Hi ha algú que fa l'autobús i altre que fa el que va dins, no? I no necessàriament ha de ser el mateix fabricant, poden ser diferents, no? El transport i el que va a la càrrega, no? Després estan les estacions de control de terra, que són les que contínuament escolten i veuen els satèl·lits quan passen per damunt i es comuniquen i baixen les dades que llegeixen aquests satèl·lits. Després estan els operadors dels satèl·lits, que són els que controlen i potser són els que han invertit diners per pagar tot aquest desenvolupament. Bueno, i després les empreses proveïdores de serveis, que de tot això que surt, com deia, d'aquest manal que cau del cel, ho processen a través d'uns ordinadors i al final acaben sortint o unes imatges o unes alertes o unes dades que tenen un valor per a alguna persona que està disposada a pagar per aquesta informació, no? Bueno, i aquí m'agradaria ensenyar pues, algunes coses. Aquí ja són pues, coses que de veritat us preguntaríeu, però hi ha algú que a Catalunya estigui fent això? Sí, hi ha centenars d'empreses i de persones que ja fa anys que ens estem dedicant a això, no? En el meu cas, pues, potser no ho he explicat bé, però jo soc consultor en aquest àmbit i pues, porto ja alguns anys pues, al darrere d'aquest concepte del New Space a Catalunya. Podeu veure en aquesta llista de petits satèl·lits, són tots satèl·lits fets per la Universitat Politècnica de Catalunya, la UPC. Com veieu, aquí hi ha un petit
laboratori on fan les proves en aquestes sales completament netes, i aquests satèl·lits que veu més a l'esquerra pues, estan ara funcionant i orbitant. Eh? Alguns són experimentals i alguns donen una informació que és més útil i que realment alguns estan fent servir. Més a baix a l'esquerra podeu veure aquest edifici blau que està al Castelldefels. Aquest edifici és l'ESA Business Incubation Center, o l'ESA BIC, que és tot un edifici que l'Agència Espacial Europea, que és l'ESA, que ja sé com la NASA, però a Europa, crea a diferents ciutats d'Europa. En total crec que hi ha 30 o 40 d'aquests edificis a tota Europa. A Espanya en tenim dos. El primer va ser a Castelldefels, justament en el campus aeroespacial que hi ha a Castelldefels, en el qual hi ha diverses d'aquestes organitzacions que veu aquí en aquesta línia. I aquí què es fa? Es fomenta que es creïn noves empreses, és una incubació, li diuen incubadora, en la qual que qualsevol persona, ja siguin estudiants o emprenedors o inventors, que diguin, se m'ha acudit una idea en aquests microsatèl·lits, podríem fer tal cosa, que a ningú se l'ha acudit. Doncs pues vinga, ve la ESA i et dona 50.000 euros perquè engeguis la teva idea. Això sí, hauràs de passar tota una sèrie de filtres perquè no qualsevol deixen entrar aquí. I tu aquí d'alguna manera incubes, no? Com qui incuba un pollet, pues, la teva idea, i pots estar aquí fins a 3 anys. Als 3 anys et fan fora, perquè suposa que ja ho has crescut o has fracassat. No? Però fixeu-vos un detall. Normalment les empreses noves, que li diuen els start-ups, als 5 anys més o menys, moren entre el 70 i el 80%, i només sobreviuen entre el 30 i el 20%. Doncs aquí es dona al revés. Mireu, aquest fenomen, que normalment passa en tots els projectes, algú que vol obrir un bar o vol fer alguna cosa, no? D'start-ups, no? D'emprenedors, pues, si és un emprenedor, una empresa especial, passen a l'inrevés. Normalment sobreviuen als 5 anys el 70% d'aquestes iniciatives i només en fracassen un 30%. El que vol dir que realment és un lloc en el qual realment ficar els nostres diners i les nostres idees perquè té grans probabilitats d'èxit. No? Mireu quins organismes tenim aquí a l'esquerra. L'IDOSCAT, que és un organisme semipúblic, semiprivat, en el qual estan portant endavant aquest projecte de la New Space a Catalunya. Després tenim l'IEC, l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Aquí estan tots els científics que més en saben d'espai. Després el CTTC, que també està aquí en aquest campus aeroespacial de Castelldefels, que és el Centre de Tecnologies i Telecomunicacions de Catalunya. Després tenim també l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, que és molt important, i altres. No? I aquí a la dreta teniu aquest boom de que deien de start-ups, bueno, també alguna de grossa. Aquí, no? Hi ha la GMV és una empresa grossa també d'espai, però aquesta empresa que us explicava, que és gent de Mallorca, però que estan a Anglaterra, són aquests, els Open Cosmos. Després tenim DAPCOM, que també estan dintre d'aquesta incubadora. Tenim, per suposat, que també, mira, tenim una empresa argentina que és SpaceSUR, la tenim aquí baix a la dreta, que s'ha instal·lat aquí a Barcelona fa només un parell d'anys i estan aportant tot el seu know-how que van desenvolupar durant anys a Buenos Aires per l'Agència Argentina de l'Espai, aportant-lo aquí per abordar el negoci del nou espai a Europa, des de Barcelona. Ja han triat Barcelona per instal·lar-se aquí. No? També tenim una altra empresa argentina que es diu Satellogic, que també està instal·lat a Barcelona perquè hi ha molt bona qualitat de vida i es mengen molt bones tapes, hi ha bon pernil, segons diuen. I bueno, doncs aquesta empresa està preparant també tota una constel·lació d'un munt de satèl·lits que seran controlats en part també des d'aquí, des de Barcelona. Bueno, com veieu, hi ha un munt d'aquestes empreses, ja en falten més, i també hi ha organismes. Hi ha organismes com la Cambra de Comerç de Barcelona, que està recolzant això. Actualment, la presidenta de la Cambra de Comerç és la directora d'una d'aquestes empreses que també està per aquí, ara no la veig, és la presidenta de la Cambra de Comerç, és una persona enginyera aeroespacial. No? I també tenim la Fundació KIM, Knowledge Innovation Management, que està també a Barcelona, que són promotors de totes aquestes coses a l'espai, que com veureu després més endavant també. I la comunitat New Space de Barcelona o de Catalunya, que vaig crear jo fa uns anys i que ara té més de 1.000 integrants de tot el món. Com veieu, sí que hi ha caliu aquí. Hi ha caliu a Catalunya, hi ha molta força i hi ha molts coneixements com per tirar endavant aquest ecosistema que al final. No? Doncs aquí està aquesta estratègia que la Generalitat de Catalunya està tirant endavant, en la qual aquest ecosistema que dèiem, no? Entre aquesta incubadora espacial, més les universitats, etc., i la recerca, no? La societat i el talent que es vol fer venir cap aquí
cap a Catalunya i una infraestructura de dades que és necessària, no? Perquè es necessita que hi hagi bona fibra òptica, que hi hagi bones comunicacions de mòbils, tot això, afortunadament, aquí a Catalunya està bastant bé. Per això es poden desenvolupar després aquests nous serveis, no? I finalment, el que es diu l'adopció dels serveis. Vull dir, se li ha d'explicar a la gent, se l'ha d'educar perquè siguin bons consumidors i que puguin gaudir de tots aquests avantatges de les tecnologies espacials, no? De la mateixa manera que ara, sense adonar-nos, fem servir el GPS, que tothom té el seu mòbil, doncs és el seu mòbil que sapigueu que hi ha una antena que capta aquests satèl·lits que passen directament. No és que l'agafi d'internet a través del celular, no, agafa directament des del cel, que si no hi ha bona cobertura de satèl·lits, doncs no us podeu guiar en el GPS, no? Però perquè tingueu curiositat, podeu trobar més informació aquí. Aquesta és la pàgina oficial del Departament de Polítiques Digitals de la Generalitat de Catalunya i aquí podeu trobar, explicar tot això que us estava explicant fins ara, l'estratègia en detall, hi ha tota una sèrie de documents que vosaltres podeu trobar que ho expliquen en més detall, no? Bueno, ja anem una mica més, escampant una mica més idees. Aquí hi ha una visió des del cel de lo que és l'edifici aquest blau, que és la incubadora de l'Agència Espacial Europea. En altres edificis són de la Universitat Politècnica de Catalunya, centres de recerca. En un d'aquests, crec que en aquest camp que veieu aquí, s'està instal·lant una àrea, una mena de supergàbia per fer proves amb drons, i certificar aquests aparells. I també estan altres centres de recerca, com explicava el CTTC, aquí el Centre de Fotònica. Bueno, realment hi ha unes infraestructures de científiques que donen suport a tot això, no? Tot això, pues, se li dona aquest nom de l'Aliança del New Space a Catalunya, en el qual, pues, ajunta, pues, aquestes tecnologies de New Space, els recursos humans, el de Sabic, i bueno, tota una maniobra de projecció internacional perquè es doni tot això a conèixer i que, a més, atragui, pues, inversions i més talent, no? Que el talent es pugui instal·lar cap aquí, no? Pues aquí es veuen més tecnologies que s'estan treballant, sobretot en l'àmbit de la Politècnica, dintre del que és aquesta cadena de valor i això del 5G que us explicava abans. Pues aquesta foto d'aquí que veieu, es veu com hi ha un telescopi aquí dins d'aquests dos minisatèl·lits i l'altra part és l'electrònica, i bueno, en un tamany així molt petitet, això ens està mirant des de dalt i ens està donant unes imatges que són molt valuoses quan es capten des d'aquí de la Terra, no? I bueno, per suposat, això ho fan les persones, això no ho fan els robots, no? Al darrere, pues, hi ha una societat i hi ha experts amb talent, que per això hi ha tota una iniciativa que es vol fomentar, no? Des de les universitats, i no solament des de les universitats, sinó també des de molt aviat, i es vol que fins i tot a partir dels 8 o 9 anys, pues, els nens i les nenes els pugui començar a explicar què és això del futur de l'espai, no? I perquè no hi hagi allò d'aquesta frustració, i sobretot es parla molt de la frustració que hi ha amb el gènere, pues, femení, no? Les nenes, no? Que ara passa com una nena petita, ve i li diu als pares: papa, he escoltat perquè he vingut a algun col·legi que m'ho ha explicat, ja sé, quan sigui gran jo vull ser astrofísica. I venim nosaltres els pares i dic: no, nena, millor perquè no fas psicologia o medicina, que és millor per una nena, no? Això d'astrofísica no és per homes. I ja està, ja l'han frustrat en aquesta nena per el seu futur i un talent potser que es podria aprofitar. Llavors, això s'ha de corregir i hi ha tota una iniciativa des de la Conselleria d'Ensenyament a Catalunya per a promoure aquestes línies d'informació perquè tant els pares i els professors, sobretot, envien aquest missatge de que l'espai dona moltes possibilitats i que els nens puguin començar, i les nenes, a somiar des de que siguin molt petitets, no? També compensar el que és la dona de les tecnologies de la informació i de les comunicacions, no? La dona TIC, que encara hi ha un desbalanç molt gran, no? Encara en aquest món som més homes que no pas noies, i si bé està creixent a poc a poc, però encara ja és un 70-30, no? Sembla que som més homes que dones en aquest món, i això s'ha d'arreglar, perquè la manera que una noia o una dona pensa la tecnologia és diferent a la que fem nosaltres i les necessitem. O sigui, necessitem que això estigui més equilibrat, no? Pues tot això s'està promovent. Infraestructura i dades, pues, com us deia, hi ha aquest Nanosat Labs, que és de la Politècnica de Catalunya. També està l'aeroport de Lleida, el del Guaire, que també s'està configurant perquè pugui ser un centre per fer petits llançaments, no només de globus, sinó també petits llançaments de coets.
Després tenim el Montsec, que és per allà a la zona de Lleida, a prop dels Pirineus, on hi ha un observatori molt potent. Allí també, com veieu, hi ha connectada una antena per poder fer el seguiment de satèl·lits des d'allí. És un lloc privilegiat en el qual es pot fer això. No? Llavors, tot això s'està construint, no? I alguns estan funcionant des de fa anys. No? Aquí podeu veure algunes mostres dels tipus d'imatges que es veuen. Normalment, a una persona no entrenada no et diu gaire, no? És com si el metge, quan et dona la radiografia, et diu, mira, aquí estàs tu, no? Els teus ossos, i més o menys pots descobrir si hi ha un fèmur o alguna cosa, però ells veuen moltes coses que nosaltres no arribem a veure. Doncs aquí passa el mateix, no? El que passa és que ens ajudem, els enginyers, ajudem d'eines en el qual amb intel·ligència artificial doncs et destaca aquelles coses que tu vols veure, no? Pots comptar quants arbres hi ha, quantes cases estan, hi ha en piscina, moltes coses que si ho hauries de fer un a un des del terra, doncs no acabaríem mai, no? Aquestes són una de les avantatges dels satèl·lits. I clar, tot això necessita al darrere doncs, un marc normatiu, no? I en això també està el govern doncs, treballant-hi, de manera que estigui alineat no només en la normativa europea i internacional, sinó també, per suposat, amb l'espanyola. No? S'ha dit i s'ha anunciat que es crearà l'Agència Catalana de l'Espai, que alguns fins i tot han fet broma amb això, però bueno, és una entitat que el que vol fer és, sota aquest paraigua es pot organitzar totes aquestes coses que estan mal distribuïdes en el territori, en diferents organismes i institucions, pues, aquesta catalana, Agència Catalana de l'Espai. I darrerament, no sé si s'han copiat de nosaltres o què, han anunciat el govern espanyol la creació de l'Agència Espanyola de l'Espai, no? Es deia de que sí, que no, fa molts anys, i al final ara ho han anunciat i sembla que també es crearà, perquè Espanya és un dels pocs països d'Europa que no la té. O sigui, les responsabilitats relacionades amb l'espai està distribuïda, crec que en 8 o 10 ministeris. Així que, d'aquesta manera, aquesta Agència Espanyola de l'Espai ho reunirà tot en un sol organisme i serà molt més serà molt millor per poder ser més competitius amb altres països molt potents, com són, per exemple, Anglaterra, França i Itàlia. Itàlia és reina en temes de l'espai també. Llavors, aquest tipus de canvis normatius i regulatoris són molt importants que es facin perquè et dona més avantatges per poder treballar. Bueno, ja per anar acabant, algo que a mi m'agrada molt, que és la comunicació, i això a partir d'aquí són afegits meus, és la divulgació de l'espai a Catalunya. Quines coses s'estan fent aquí per explicar tot això que ara us estic dient a vosaltres, però en diferents nivells, com l'educatiu, a les escoles, a les universitats, als emprenedors i també a les empreses, als industrials, no? Això vam crear ja fa uns anys el que es diu la comunitat New Space, que fins i tot té una base mundial. Tenim una pàgina que és aquesta que està aquí al Facebook i també tenim una altra pàgina al LinkedIn i al Twitter, en el qual podeu buscar-lo a través d'aquestes senyals que veu aquí de New Space Barcelona, o aquestes pàgines. Això va començar, com comencem moltes coses d'aquí, en un sopar, com veieu aquí, estan les persones aquí estan en un restaurant que alguns coneixeu, potser que està a l'Hospitalet, que sembla que hi ha un ovni allà dalt, doncs allà dalt estàvem, ens vam reunir, vam dir, escolta, doncs, hem de fer tots nosaltres estem en aquest món, doncs anem a reunir-nos i anem a fer alguna cosa en el que és això, el concepte del New Space, no? I a poc això ha anat creixent i ja som, doncs, ja veieu aquí, 900, quasi 1.000 membres, no? En el grup, el LinkedIn, I això doncs, va creant tota una dinàmica que això ho fa moure molt més, no? Aquí a la dreta ho he posat una foto d'aquest aparell, justament un cubesat d'aquestos. Va ser el primer que es va fer a Espanya, va ser aquí a Catalunya, a la Universitat de La Salle, l'any 2000 i poc, No ha arribat a volar. Ens van acabar els quartos i no es van aconseguir, però si no, ara el tindríem ara volant. Però va ser el primer. I d'aquí han sortit molts enginyers que ara es dediquen a les seves pròpies empreses, gràcies a aquest petit catxarro que ara està guardat una maleta i s'ensenya cada cop que hi ha una nova oportunitat. No? I després fem més coses. Per exemple, al febrer de l'any passat es va fer aquesta jornada a la Casa Gran, de la Casa de Llotja de Mar de la Cambra de Comerç i Indústria de Barcelona i vam fer aquesta jornada l'any de l'Economia New Space, no? I tots els que estem aquí són empresaris o persones, en aquest cas, justament seguidors d'organitzacions de l'espai, en els quals justament vam explicar, hi havia quasi 300 persones, això mateix que estem explicant ara, no? Les oportunitats de negoci que hi ha al darrere d'aquest nou espai, fent-lo des de Catalunya, amb tots els avantatges de suport que es fan
perdonen des d'aquí. No? Altres de les activitats que es fan, i aquesta és mundial, és la Setmana Mundial de l'Espai, en la qual jo pues, tinc la gràcia de poder col·laborar. És una organització que es va crear a les Nacions Unides ja fa bastants anys, a la ONU, que té en aquest cas la seu a Viena, a Àustria, i cada any, sempre del 4 al 10 d'octubre, a tot el món s'organitzen esdeveniments que van des de fer explicacions a les escoles, a les aules, a grans esdeveniments com vam fer aquí al CosmoCaixa, o a vegades es convida un astronauta. Aquí veiem aquesta noia que veieu aquí baix. Ella va ser l'única dona espanyola que es va presentar per ser astronauta a l'Agència Espacial Europea fa bastants anys, quan ella tenia 18 o 19 anys. Quan ella va marxar, va agafar un avió i se'n va anar a fer el curs. No? Al final la va guanyar una italiana, però si no hagués estat per la italiana, l'haguéssim tingut i seria ella la Mary Chain. Ella és una enginyera que té una empresa important que fa electrònica i coses d'aquest tipus. No? Vull dir, totes aquestes coses al final acaben resultant en que quan les persones es fan grans, els nens petits ho coneixen, pues acaben involucrats en això i es fan forts i és gràcies a que algú li ha explicat quan és petit. Pues, si us interessa col·laborar, pues, això de la Setmana de l'Espai, aquí a Espanya, els organitzadors és aquesta Fundació QIM, que estan aquí a Barcelona, doncs ells són els que ho coordinen, abans ho coordinava jo, el coordinava jo a Espanya, i ara ho fa la Fundació QIM, que cada any, doncs, a través d'aquest link, si vosaltres voleu organitzar, entre vosaltres, si voleu, encara que sigui un sopar, una reunió en un col·legi, es considera un esdeveniment de la Setmana de l'Espai, sempre que ho feu dintre la setmana del 4 al 10 d'octubre cada any. No? I és espectacular, sobretot quan amb la canalla, quan els ensenyem aquestes coses, tothom vol ser astronauta. No? Vol ser astronauta. I això ho expliquem dintre d'aquests dies i té molt impacte. L'any passat es van fer més de 8.000 esdeveniments a tot el món, encara tenint la pandèmia, en més de 100 països. Eh? Així que no és una cosa menor. I com us deia, sobretot es comença des de petits, no? Hi ha aquesta activitat que es diu Estem a l'Espai, aquesta es fa cada 2 anys, també la vam iniciar nosaltres, junt amb la Conselleria d'Ensenyament, i aquestes jornades es fan allí, en el campus aeroespacial de Castelldefels, i està adreçada als professors i professores de Catalunya. I hi arriben uns 200 o 300 professors i estan allí tot un cap de setmana, i si els hi expliquen, si els hi donen eines, si els hi fan petits cursets, si els hi donen coses, i surten d'allí després molt contents per aportar-lo això a les seves classes, a les seves aules. No? Aquests nous coneixements ja roden sols després. No? I això està tenint també molt d'èxit, afortunadament. No? Una altra cosa que hi ha, això ja és més per a nivell més industrial, per a gent que en té ganes, potser estudiants universitaris, hi ha dues competicions que es fan cada any, que és el Copernicus Masters i el Galileo Masters. El Copernicus Masters és un premi que arriba a donar fins i tot molt distribuït, d'un milió d'euros, i participen també com a diferents regions o països. No? Pues aquí, pues Catalunya pues també hi participa, això també ho vaig començar a crear jo aquí, i també ho porta la Fundació QIM, i participen pues, sobretot si són estudiants o emprenedors o inventors. No? I cada any pues, es donen tot aquest tipus de premis. Això per a aplicacions de satèl·lits que miren la Terra, o sigui, d'observació de la Terra, que es diuen. I després hi ha aquest altre concurs que li diuen Galileo Masters, que és similar, és el germà de l'altre, i que és per a idees d'aplicacions del GPS, en aquest cas del GPS europeu, que és el Galileo. I també, afortunadament, hem tingut diversos grans guanyadors. Van tenir l'any 2017, crec, el segon premi mundial, si no, hagués guanyat molts diners, no? I diversos premis que van sortir, o sigui, de participants catalans també. Vull dir que aquí hi ha molta matèria bona, fins i tot per competir a nivell mundial, no? Una altra cosa, que aquesta ja és més alt nivell encara, és realment per especialistes, es diu SpaceUp, que és unes iniciatives que també es fan de forma així espontània i venen pues, bojos de l'espai de tot el món, es junten, en aquest cas a Barcelona, cada tant, i ens expliquen coses. És completament desorganitzat. Cadascú té una idea, va en una habitació o en una aula i diu: ara jo explicaré de que per què vull anar a Mart jo sol i no vull tornar. Bé, la gent s'hi apunta, però anem a escoltar en aquest boig i així. No? És una cosa molt divertida i és molt interessant perquè d'aquesta colla que veieu aquí és gent que ve de molts llocs del món perquè els agrada anar a aquestes coses que són molt estimulants intel·lectualment i s'expliquen coses realment que algunes arriben a concretar-se també, no? I de molt alt nivell. Com veieu, hi ha de tot. Hi ha de tot i bueno, una mica és això el que tenia ganes d'explicar-vos. I, bueno, ojalà que pugueu fer preguntes, m'agradaria que pugueu i ho puguem explicar. Així que, com vulgueu, jo, fins aquí he arribat jo. Moltes gràcies, Armengol. Justament ara vindrà doncs, la secció de les preguntes. Ja ha estat
Està superinteressant. I avui la moderarà la Núria Cou. No sense abans veure un vídeo de les bones pràctiques de les preguntes. Santiago, posem el vídeo o passem directes a amb la Núria? Xat obert. Protocol per a preguntes. Som molts i tots volem preguntar. Aixecar la mà virtual, sisplau. Quan rebeu autorització, obriu el micròfon. Nom, cognom i organització, sisplau. Una pregunta breu, 30 segons. Repreguntes o comentaris després que tots preguntin. Gràcies per la teva ajuda. Fantàstic. Seguim les normes. Moltíssimes gràcies. Abans hem vist que el Patrick havia aixecat la mà primer i després no sé què ha passat. Deixarem que el Patrick faci la primera pregunta. Endavant. Endavant, Patrick. Curteta, eh? Sisplau. Sí, doncs, bona nit, Armengol. Tinc una pregunta sobre el que ha passat aquesta setmana amb el primer assaig de turisme espacial amb Richard Branson, aquesta cosa que es fa amb Jeff Bezos i Elon Musk. Què en penses? Creus que pot tenir algun futur aquesta cosa del turisme espacial i per fer-ho de cas, creus que seria més apropiat el coet clàssic com vol fer Jeff Bezos o més aviat l'avió coet com va fer servir a Richard Branson? Bueno, de moment no ha passat res a Catalunya això encara, no? Només passa als Estats Units. Però, bueno, hi ha molta polèmica al darrere d'això, perquè això del combi, aquest d'avió i coet, sembla que no té la capacitat d'arribar de debò a l'espai, no? Vull dir, entre els especialistes d'espai hi ha un consens de que l'espai comença a partir dels 100 quilòmetres d'alçada, no? I amb aquest sistema només arriben a 85 quilòmetres d'alçada. Llavors, no arribes a tenir tanta, com es diu, a flotar tant, només flotes uns segons, uns pocs minuts, perquè tècnicament no estàs a l'espai del tot. Quasi a la frontera, però encara no. Així que els altres, els d'Elon Musk i els de Jeff Bezos, se'n riuen i diuen es que tu no has llegado ni a la frontera de l'espai. No? Així que hi ha una mena de competició entre ells. Però jo crec que, per la pregunta teva, jo crec que hi haurà mercat per tots. Vull dir, segurament serà més barat anar al quasi espai, com fa Virgin Space, serà més baratet i pues, serà una experiència potser més assequible i les altres seran pues, més cares i la de Jeff Bezos i la de Elon Musk fins i tot podràs aconseguir un bitllet per anar a Mart, no? Si et descuides potser, no sé si jo, però igual tu potser ho veuràs i els nostres fills segurament, no? Llavors ja és tot un escalat, jo veig, jo crec que sí, hi ha gent, no? De fet, l'integrant que va en Jeff Bezos va ser una subhasta que va arribar a 28 milions de dòlars, no? Al quart participant, perquè van els dos germans Bezos, la senyora aquesta que quasi va ser astronauta, que té quasi 90 anys, i un noi de 18 anys que el seu pare li ha pagat el bitllet per 28 milions de dòlars. No? Però bueno, jo crec que hi haurà mercat per tots. A Catalunya hi ha una iniciativa basada en un globus, és una mena de càpsula que sembla un ovni amb finestretes, i el globus aquest estratosfèric pues, te puja, no sé, 30 o 40 quilòmetres, i serà una experiència més o menys pues similar, no? Perquè comences a veure ja la curvatura de la Terra i tal. Pues hi ha un emprenedor aquí a Catalunya que està pues, buscant inversors per tirar endavant això. Serà per a un altre públic. Moltes gràcies. Roger, endavant. Hola, Roger Caballero des de Vancouver. Roger. Em dedico a l'astrofísica, llavors, clar, m'hi prendo coses. Però bueno, amb un altre estudiem nuclis, o sigui, és un altre dur. M'agradaria que toquessis un parell de coses. Primer has parlat del collar de les vaques, no? Això implica també moltes aplicacions militars. Sempre parlem de les civils i del que pot aportar la població, però hi ha el tema de les aplicacions militars que probablement s'emporten més de la meitat del pressupost. Home, a l'espai. Sí. Després també m'agradaria que comentessis, m'han dit curtes, les faig curtes, però són moltes. No? El tema de la radiació còsmica, o sigui, la vida útil dels satèl·lits, la gent potser no n'és conscient, però i la radiació que hi ha fora l'espai és molt alta. Això de viatjar a l'espai no és gratis
pel cos humà que representa, i doncs hi ha d'haver molts càlculs de blindatges, entenc, i moltes proteccions pels satèl·lits. Si pots comentar una mica quines iniciatives s'estan prenent a Catalunya i, bueno, si sobra temps, després faig més preguntes. De la primera, sí, el pressupost militar, no sé si és 1.001, diria jo, no? Però és que gràcies potser als pressupostos militars han engegat moltes de les tecnologies espacials que tenim ara, no? L'home no hagués anat a la Lluna si no hagués estat per aquesta rivalitat amb els russos i potser no, encara avui no ho haguéssim fet mai, no? Si no hagués estat per aquesta iniciativa militar. Així que gràcies a això, diguem, pues mira, ho tenim. La bona notícia és que el pressupost militar ara també comença a menjar dels civils, vull dir, els civils que comencen a llançar satèl·lits i els militars compren aquesta informació també, que abans no era una cosa hermètica, jo me lo guiso, jo me lo como, no? Així que, bueno, d'alguna manera també servirà aquest pressupost militar per a aquestes petites empreses i els petits satèl·lits doncs, puguin progressar gràcies al pressupost militar. Què en fan els militars amb això? No ho sé. Després en aquestes imatges, no? Però és cosa d'ells. L'altra pregunta del tema de la radiació, doncs sí, és molt important. De cara als satèl·lits, l'avantatge és que com els satèl·lits tenen un cicle més curt, com deia, els petits satèl·lits només es deixa que duren 2 o 4 anys i ja està, tot no els arriben ni a afectar, en canvi els de llarga durada sí. De fet, el Hubble, el telescopi Hubble, ja sabeu que ara està apagat, no? Està escatxerrat i pensen que potser les memòries que té a dalt han estat afectades per alguna d'aquests impactes de radiació solar o que sigui de radiació còsmica i tal, no? Però porta 30 anys a l'espai donant serveis i unes fotografies, unes imatges impressionants, vull dir que ha durat molt més del que pensaven. I per viatjar a l'espai, doncs sí, s'està estudiant, però sembla ser que algú ha trobat algo que hi ha una variant de plàstic, que no sé si és cel·lofà o què, que han trobat que para molt les radiacions aquestes. És una cosa insòlita, que un pensava que hauria de portar plom, no? Un metro de plom per parar-les, doncs sembla que aquest plàstic ho para. I l'aigua també. O sigui que si l'aigua que hem de beure en tot el viatge que hem de fer la recobrim al nostre coet, sembla que també serviria per parar una mica aquestes radiacions. Això és el que s'especula. Però bueno, la bona notícia interessant és que ja tornarem a la Lluna molt aviat, tot això ja està funcionant, veurem una dona trepitjant la Lluna molt aviat i aquestes coses s'estan estudiant primer a l'òrbita de la Lluna i després el que s'aprengui aquí, el que aprenem, serà per després anar a Mart. No? Molt bé, moltes gràcies. Martín, endavant. Moltes gràcies. Perdoneu-me, sisplau, també faré 2 preguntes. Aquest tema m'apassiona molt, ho sento molt de debò. La primera és, en l'hipotètic cas que Catalunya ha tingut un estat independent, doncs probablement deixaria de tenir accés a aquest programa d'Europa i de les ajudes que això aporta. Aleshores, quin impacte tindria? Creus que potser aquesta situació de l'espai Catalunya es veuria afectada per això? Pues, no sé quina repercussió tindria políticament, no? Però segurament com això és negoci, això és indústria, vull dir, seria com, no sé, hi ha països molt petits com Luxemburg, que té la seva pròpia agència espacial, Luxemburg, i està fent unes inversions i estan anant moltes empreses allà perquè s'hi donen beneficis fiscals i tal. Estem parlant de Luxemburg, no sé si és la tercera part de Catalunya, no? Vull dir que no crec que no és una qüestió de tamanyo, sinó de ser més espavilats. No? En qualsevol manera s'ha de treballar sempre en conjunt amb tota aquesta. És una orquestra, això, no pots fer-ho sol. No? Vull dir que segurament s'ha de fer coordinat amb el govern espanyol, amb l'Agència Espacial Europea. Sempre els necessitarem, tots ens necessitem uns als altres. No? I l'altra, moltes gràcies. I l'altra és, no sé si ho has mencionat a la presentació o a la presentació ho deia, però quin és el percentatge dels pressupostos generals que destina a Catalunya a l'espai i quin creus que és el que hauria de destinar? Pues no tinc idea, perquè jo crec que els estan dibuixant ara, perquè a més en realitat crec que no sortiran dels fons propis de Catalunya, del budget de la Generalitat, sinó d'uns fons estructurals que han de venir d'Europa. Vull dir, és uns altres fons a part que no molestaran, diguem, vull dir, no és que el trauran a ensenyament, el trauran a treball i tal, així que no impactarà en els pressupostos de la Generalitat, com per lo que jo tinc entès. Són altres fons a part. Moltíssimes gràcies. Antoni, endavant. Hola, moltes gràcies, Armengol. Què tal, Antoni? Des del Casal Català de Panamà i també vinculat a Acció a Amèrica Central. Dues preguntes. Una primera pregunta. La importància d'aquesta indústria, no? Semblaria que
que estem parlant de coses dels estels i la capacitat tractora d'aquesta indústria que impacta en altres indústries. En aquest sentit, no sé si tens algun indicador en relació al retorn de la inversió d'un euro, per exemple, en indústria espacial, quin és l'impacte en retorn en altres indústries. I també estic pensant en que hi ha altres infraestructures úniques, podríem dir estratègiques, a Catalunya, com el Barcelona Supercomputing Center, per exemple, que probablement està molt vinculat a l'ús de les dades que arriben de l'espai. Si ens pot explicar una mica això. I després una altra pregunta ja per acabar. Creus que el govern ha incorporat, podríem dir, en el pla d'inversions que s'ha de presentar per sol·licitar fons Next Generation? Creus que el govern ha tingut present bàsicament aquest sector? Si tens alguna informació, perquè estem ara demanant, no? Podríem dir, recursos que potser han de venir en els propers 3, 4, 5 anys, aquests 140.000 milions que l'estat espanyol rebrà. No? Si tens alguna idea d'això. Gràcies. La primera en relació al retorn, no? Bueno, és una resposta molt ràpida. Es veu que algunes persones ja ho han calculat des de diferents maneres i tots arriben a la conclusió, que és una bona notícia, que per cada euro que es dedica en algo a l'espai, més o menys el que sigui, retornen a la Terra multiplicat per 6, per 7, i algú diu fins a 9 i 10, no? Entre 6 i 9, per dir, no? O sigui que no hi ha gaires coses que tinguin aquest retorn tan gran. I a vegades, o moltes vegades, resulta insospitat on van a parar aquests retorns. Perquè una tecnologia que has desenvolupat perquè fer créixer una planta allà a l'espai, a l'estació espacial que tenim allà dalt, que sempre hi ha 6 o 8 o 9 persones visquent, després té unes aplicacions aquí en farmacèutica, bueno, en fertilitzants, jo què sé, perquè es van descobrint com són coses noves que abans mai s'havien pensat perquè no es podien provar, perquè s'havien de provar sense gravetat, doncs quan venen els resultats a la Terra, diu, molta gent aquí espavilada, diu, caramba, és que això ho podem aquí, montem un negoci i acaben multiplicat per 6 o 9 o 10. O sigui, fins i tot, mira, hi ha un exemple que m'agrada dir, que és, no sé si sabeu que fa poc es va llançar un satèl·lit, que era l'Ingenio, que es va estar molt criticat perquè es van destinar 700 milions d'euros durant 15 anys que no s'acabava mai, bueno, semblava que era un projecte gafe, no? Pues va sortir el coet i va explotar. O sigui, després de 15 anys i tanta crítica, al final és que ni va arribar. I tothom diu, ah, s'han quemat 700 milions d'euros. No, s'han gastat, s'han invertit 700 milions d'euros que milers d'enginyers han estat durant 15 anys treballant i ara estan fent altres coses gràcies a lo que han après de fer d'aquest satèl·lit que al final ha quedat malograt i ha caigut a l'oceà, no? Vull dir que s'ha de veure en aquesta perspectiva. Encara aquests diners que es van invertir no és que s'hagin cremat, no és que s'han posat 600 milions i han posat un misto i l'han engegat foc, no? Així que aquesta és la bona notícia de l'espai, no? I alguns, bueno, ho podeu saber, sabeu que els bolquers dels bebès els van inventar pels pobres astronautes que no tenien un lavabo allà dalt per anar a la Lluna, no? O sigui, coses d'aquestes insospitades acaben arribant a la Terra que queden per sempre. Després, en quant a altres fons aquests, jo el que tinc entès és que venen més del que diuen els fons estructurals, no? Lo de l'Space, aquest que deies tu, aquests altres fons, jo crec que són més competitius i una ha d'anar a guanyar-se'ls d'alguna manera, no? D'una forma competitiva. I sé que les empreses s'estan preocupant per anar a barallar-se amb els anglesos, els alemanys i d'altres, aquí ens hem de veure. Per això tenir una agència espacial espanyola és bo, perquè ajuda a anar més en pinya amb un sol interlocutor, no? Moltíssimes gràcies, Armengol. I ara, finalment, la Rosita, que s'ha estat esperant tanta estona. Hola, Rosita! Oh. Hola, germà. Bueno, soc la Rosita Torres Sabater, del Casal de la Plata. I bueno, agrair a tota la plataforma de Casals de l'Equador per donar-li aquest lloc a l'Armengol. Agrair també perquè són temes tan interessants i tan novedosos per molts de nosaltres que realment assombren. Però jo soc més de la part humanística, el meu germà ha sigut més ciència i tecnologia, per això la pregunta meua va cap a aquest cantó. Fa 50 anys, quan érem petits, hi havia uns dibuixets animats que es diuen els supersònicos, aquí a l'Argentina, que era una família futurista que vivia. Clar, la tecnologia, tu ho has dit, va molt ràpid. Com imagines tu a Catalunya, d'aquí a 50 anys,
vivint quotidianament i en tots aquests avanços d'aquesta tecnologia que tant toca. No tinc ni idea. No ho imagines? No ho imagines? No sé, suposo que más de lo mismo, no sé. Y más barato, más lindo, más bonito y más barato, ¿no? Pero lo que sí puc imaginar i que segurament passarà, que em dona molta llàstima, és que segurament augmentarà la bretxa, no? Entre segurament aquí serà un país i una regió molt avançada, si fem bé les coses, no les fem molt malament, i aquesta bretxa augmentarà amb els països menys desenvolupats, potser un d'aquells on esteu vosaltres, no? I això cada cop serà més gran, més gran, més gran, més gran, més gran, i serà una distància difícil de lograr. Si hi ha alguna cosa bona que pugui fer l'espai és que hi ha algunes coses que no necessites molts diners per poder aprofitar-les, no? I per això Argentina és un cas particular, perquè malgrat tenir tants pocs recursos han sigut gastant uns diners que tenien dintre d'una carrera espacial de diversos anys mantinguda i ara tenen a l'espai dos megasatèl·lits que es diuen SAOCOM que estan escombrant tot el planeta i que tots els països es barallen per aconseguir aquestes imatges perquè són úniques. Fan unes imatges de radar de la Terra que a ningú abans se li havia acudit. I això se'ls va acudir a uns enginyers argentins i van gastar també tropecientos milions d'euros, crec que també 700 milions de dòlars, i ara estan funcionant i donen servei a tot el món, no? Vull dir que hi ha algunes coses que potser el bo de l'espai sigui que no és necessari que siguis un país ric per poder tenir i gaudir d'aquestes avantatges. És l'esperança que jo tinc, no? Doncs aquestes senyores, vull dir una cosa, aquestes dues senyores que veieu aquí, l'any de juliol, el 20 de juliol de l'any 69, m'acompanyaven a mi, que estaven els tres juntets amb molta fred que feia a Buenos Aires, i amb càmera de fotos i amb un trípode del meu pare, amb un rotllo de blanc i negre, davant de la pantalla del televisor, que no tenien vídeos en aquella època, no existia, jo mateix vaig fer 12 fotos en blanc i negre als primers passos de l'Armstrong i l'Aldrin a la Lluna. I encara guardo aquestes fotos gràcies a que la mama va guardar els negatius i gràcies a això vaig fer una pel·lícula, perquè si teniu curiositat, vam fer una pel·lícula una mica estrambòtica amb un productor argentí que es diu Canal 54. Potser d'aquí uns mesos ja apareixerà. Ha estat competint en el Bafici, en el Festival de Cine de Buenos Aires fa uns mesos, i potser d'aquí uns mesos arribarà a les pantalles. Us invito a veure-la perquè és curiosa. No és molt científica, us aviso, però perquè tregueu les vostres conclusions. Canal 54. Donem fe que ho porta aquesta passió des de petitet. Sí, gràcies. Jo volia ser astronauta, soc d'aquells que volia ser astronauta. Fantàstic, moltes gràcies. Ara donarem pas al Cristian, que ens acabi de donar la recopilació i el botonet. Ha estat molt interessant. Si us plau, torna a venir a explicar-nos com avança tot plegat. I molta sort i molts encerts amb la setmana del World Space Week i tot plegat. Encantat. Encantat d'estar aquí. Ha estat realment interessantíssim. Ens has obert moltes perspectives. Moltíssimes. Són coses com no imaginava. En Roger volia repreguntar-li. Deixarem repreguntar. Vinga, Roger. M'ho ha dit el Cristian, que podia fer-ho. Pel WhatsApp ell va... Un tema que no hem tractat, Armengol, és el tema de la legislació. La legislació sols un sol anar lenta i la tecnologia sol anar molt ràpida. Amb internet hi ha molts problemes que no estan... O sigui, si en 200 anys encara que fa la revolució industrial encara fem servir lleis dels romans, entenc que amb el tema espacial trigarà molt. Però com creus que s'ha d'enfocar això? Perquè l'anarquia pot ser total. Vull dir, aquests argentins que dius que van ser aquests satèl·lits que són genials, poden facturar a Luxemburg, poden facturar a Catalunya. O sigui, tot això, com creus que ha d'enfocada? Com la llei del mar o com... Doncs, afortunadament, també hi ha advocats especialistes en dret espacial. Vull dir que fins i tot advocats tenen feina aquí, no? I aquí a Catalunya en tenim alguns que són molt bons, també. Mira, justament això va sortir quan començaven a haver problemes i rosaments, no? Fregaments. En l'època, ja alguns anys abans de la carrera espacial. Ja des de l'any 57, quan va ser l'Sputnik,
a Catalunya es va celebrar la Conferència Internacional d'Astrofísica, la IAEF, no? I va ser aquí a Barcelona, i va ser publicat a La Vanguardia. I era mentrestant a l'Sputnik, ja estava fent bip-bip pel cel, no? I es comenta que va haver unes mirades molt interessants entre gent perquè va coincidir casualment el primer satèl·lit mundial amb el Congrés d'Astronomia que es feia a Barcelona, això molt poca gent ho sap. Bueno, llavors, a partir d'aquí, les Nacions Unides van crear una comissió que es diu UNOSA, que és Nacions Unides per a l'Espai Exterior, que té la seu a Viena, i, bueno, i allí es comencen a sortir, no? Hi ha tractats internacionals que s'han fet, crec que hi ha 3 o 4 de principals, en els quals no han signat tots els països tots aquests tractats. En alguns falta Rússia i Xina, en l'altre falta Estats Units, sempre hi ha algú que s'empipe, no? Pues esto yo no lo firmo, porque si aquí no soy el que manda más, pues entonces aquí mi firma no está, no? Estan tots menys els grans, per exemple, no? O al revés. Però, bueno, més o menys en aquests 4 tractats les coses es van regular de que l'espai sea para usos civiles y pacíficos, ¿no? Per això la Setmana Mundial de l'Espai es fa entre el 4 i el 10 d'octubre, perquè el 4 d'octubre del 57 va ser quan l'Sputnik i el 10 d'octubre del 67, 10 anys després, va ser quan l'Assemblea de les Nacions Unides va signar aquest tractat per a l'ús pacífic de l'espai, ¿no? Així que, bueno, hi ha gent treballant al darrere. A Espanya fa temps que hi ha un esborrany donant voltes per a la llei de l'espai espanyol, i, bueno, sé que hi ha moviments allí perquè aviat es pugui fer, no? Però, en principi, fixa't com serà, vosaltres, que hi ha algú que hi ha a Panamà i al Caribe, els països que estan al Caribe diuen que el que està aquí arriba és millor, no? O sigui, tota aquesta línia recta, com sabeu que hi ha satèl·lits que són geosíncronos, no? Que es posicionen, es queden quietos quan tu mires a dalt perquè són els de televisió i tal, doncs pues els països del Caribe han dit que estan just a l'Equador, que és on volen estar tots els satèl·lits d'aquestos, de dir, estos pedacitos míos, esto també és Equador, no? Esto, hasta donde llegue el infinito, no? Llavors, aquí hi ha alguns roces, i això és el que intenten les lleis i les regulacions, dir, bueno, hasta donde llegue aquest país, no? Hasta donde... Però, bueno, s'està fent, s'està, crec, s'està cuinant això, encara. Doncs, gràcies. Moltíssimes gràcies, Armengol. Ha estat un plaer tenir-te aquí, a la Catalunya Exterior. Igualment. Quan vulgueu. Aquí és casa teva. Bé, seria en Patrick, però potser ja és una mica tard. No sé. Patrick, sí, curtet, curtíssim, però, va. Sí, però sí, que Catalunya ha de tenir la seva agència espacial. Hauria de ser basada a Barcelona, o més aviat al territori, com que la Catalunya Central o la Pirineu, com fan els Estats Units, o fan bona part de les activitats a Houston i no a les grans metròpolis, com sigui Washington o Nova York. Pues jo crec que aquí el que es busca és sinergies, no? I que la gent estigui a prop, encara que fem servir tots molt el Zoom, no? Com ara, també si la gent està a prop i es troba i va al bar, no? Entre els científics va bé. Jo crec que potser un lloc idoni seria el campus aeroespacial que hi ha a Castelldefels, que hi ha diverses, allà on hi ha una massa crítica d'empreses i d'organismes i la Politècnica, potser seria un lloc idoni, eh? Deixo la idea aquí. Moltíssimes gràcies per la teva xerrada, i ha estat superinteressant. Recordeu que la setmana que ve serà molt potent, de fet la comencem aquest diumenge, començarà aquest diumenge amb una activitat que organitza el Casal de São Paulo, de Brasil, també amb l'ajut també de la delegació de govern, del Consut, i que seran les xerrades per alumnes de català, i tindrem en Joel Joan. No sé si vols dir alguna cosa, Esther, però... No, res, doncs que, sisplau, els que sou professors o estudiants de català en algun casal, sobretot, doncs, si podeu entrar-hi diumenge, jo crec que us agradarà, perquè ell és molt simpàtic, ja ho sabeu, i bé, i s'ha oferit a parlar amb els nostres alumnes, llavors estem molt, molt, molt contents. Serà a les 5 de la tarda, hora d'Argentina i Brasil, 10 de la nit de Barcelona, doncs ja esteu convidats. Doncs molt bé. Fins diumenge, i fins dijous, i fins la setmana que ve, i bé, doncs, fins la propera, i si us voleu quedar off the record, podeu fer. Vinga! Això va ser Punt de Trobada del projecte Casals en Xarxa, un programa dels 3 casals de l'Equador: Casal Català de Guayaquil, Casal Català i dels Països Catalans de Quito,
Casal Català de Cuenca. Retransmet Radio América Barcelona. Producción avi.telesonda.com. Desde Radio TV de Casal Català de Guayaquil.